exordi. Col·loco les mans fent cassoleta i desfilen la mare, el pare, els avis, tiets i coneguts, tots els que han estat abans, despullats davant un altar. Venen de lluny i porten la convicció d'un ofici, el sentit d'un nom, l'error clavat als colzes amb consells matussers. L'única justificació d'haver pecat i haver caigut és imposar-se a entrenar-se en paraules, fer residual, un llenguatge que cau amb comptagotes formant una pila d'aigua. Fata Morgana. La por és un miratge d'aparença dèbil, vist des de lluny. Em defenso amb la proximitat exposada al perill d'emprendre't. Hem entrat directes, túnel endins, sense apartar la vista de la por reflectida en hipòtesis he accelerat fins fer-me acció. I si caic, reacció, i si fallo, conclusió, i si faig paleta de colors, substituint llenç blanc d'inexperiència. Tenir una raó on agafar-se no és res més que haver caigut. Primera parada entre branca i branca, cascada de llum. Il·lumina'm una clariana i és allà on m'amagaré de l'ombra del passat.